Has fingit mai que en sabies d'una cosa que no dominaves realment? Quan et pregunten si coneixes algun tipus de vi exactament, és com, bueno, sí, ja sé quin és. Home, clar, quan et pregunten el que no saps, t'ho inventes. O asientes. Jo no. No ho intento. És que se'm notaria molt a mi. Sí, aquella vegada que estàvem constipat i em van donar a tastar un vi negre que era excepcional i clar, em vaig veure entre l'espasa i la paret de dir que aquell vi era molt bo, que tenia fruits vermells i que tenia i no tenia gust a res. I heu fet veure que us ha agradat un vi quan en realitat no gaire? Sí, moltes vegades. De fet, una vegada me volien colar un que estava picat i jo... bé! I clar, allò era infumable, però no ho vaig dir, saps? De vegades per discreció, les coses que fem, Dius que és diferent. Correcte. És un nou registre. Sí, interessant. darrere d'un vi hi ha molta feina, s'ha de ser molt respectuós. No, amb un sommelier molt famós vaig provar el vi i ¿a qué os sabe? Digo, a mí, a pegamento y medio. Després havia un sopar, ens vam quedar sense sopar. El pare dels meus fills el vaig conèixer a través del seu vi. I clar, jo pensava, home, sort amb el temps, no?, que m'agradava el vi, perquè si no, mira, fingir orgasmes encara, però que t'agrada el vi tota la vida, em vaig separar i ja no he hagut de fingir res més. Quina és la millor anècdota que tens d'un tast? Un alumne que em va dir, ai, aquest vi fa olor a peix. I vaig dir, home, potser la copa està bruta o l'oro era un vi blanc, floral. I em diu, no, és que quan em prenc un vi blanc així fresc només penso en la mariscada que em fotré. Dic, home, escolta, això és una associació. T'has acompanyat amb menjar o no? Sí, menjar. Ibèric amb torradetes. Boníssim. Ja està. Si és una cata lúdica, acompanyat sempre és molt més divertit, però si és molt més allò per anar a descobrir l'essència del producte, millor fer-ho per separat. Quan tasto com a sommelier, prefereixo que no, només pa i aigua, però clar, per degustar aquestes vistes de l'Hotel Miramar, doncs sí, menjar.